Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. La Palma d'Ebre és un dels municipis ebrencs on es viu amb més intensitat la Setmana Santa. Un dels actes més destacats és el Via Crucis, en què es representen les diferents escenes de la crucifixió de Jesucrist. La processó va des de l'església fins al Calvari, on el mossèn aquest any ha aprofitat el sermó per parlar de la sequera. L'alcaldessa de la Palma d'Ebre, Marina Rojals, ha explicat en què consisteix exactament el Via Crucis i el paper dels seus participants. El Via Crucis surt des d'aquí, des de la plaça de l'església. Primer els armats van a buscar el penitent i en torna surten amb pas lent i es van parant a totes les estacions del Via Crucis fins a arribar al Calvari. Darrere els armats hi van tots els nens disfressats dels diferents personatges de la Passió, també va la coral, el Sant Crist i els cantors, també, que són els que canten les cançons durant tot el Via Crucis. Un dels papers més representatius del Via Crucis és el dels armats, en què participa la gent del poble i es va traslladant de generació en generació. Aquesta tradició és tan arrelada al poble que és l'acte que congrega més gent de tot l'any, més que la festa major. Tenim gent, sabem de gent que han vingut a passar aquí la Setmana Santa, però majoritàriament és gent del poble que viu fora i que torna per viure aquesta tradició. Sí, és l'acte més important de l'any. És l'acte més important, inclús té dia més que festa major. És l'any que és el moment que reuneix més gent i hi ha més festivitat al poble i la participació de la gent és brutal i participa tothom. Doncs és una tradició que està molt arrelada aquí al poble. La vivim cada any i és una de les més entranyables. Jo crec que aquí s'hi congrega tot el poble, tot el veïnat, i ho vivim amb intensitat, la veritat. També els armats li donen molta força, molta festa, i entre tots, armats, canalla, coral, la resta, doncs, ho vivim amb ganes. Els actes de la Setmana Santa a la Palma d'Ebre acaben amb la processó de l'Encontre, considerada la més entranyable pels seus ciutadans.